Aquest vídeo tracta de la tasca complexa de dissenyar el nostre primer algoritme. En aquest document he redactat el propòsit del problema que volem resoldre. Voldríem fer un algoritme de prova completament experimental i bastant inútil que demani el nom a l'usuari i quan el tingui composi amb aquest nom de l'usuari un missatge de salutació personalitzat. Verificarem que si l'usuari refusa donar un nom i pulsa simplement intro, el programa advertirà d'això i ho tornarà a demanar fins que posi qualque cosa. D'acord? Farem aquest petit procés, just per practicar estructures de control del programari. Quan tinguem el nom, el que farem serà fer aquesta salutació personalitzada i demanarem que entri un número sencer. Llavors farem una comprovació, mirarem si aquest número és múltiple de 7, i en el cas satisfactori mostrarem un missatge i en el cas contrari, un missatge contrari diguem que no i acabam en qualsevol cas. Per fer això, vos recomano fortament que utilitzeu aquest programari que s'anomena PSEInt, que el podeu descarregar gratuïtament en multiplataforma i que vos permet tant escriure l'algoritme en pseudocodi, aquí, i podríem començar posant-li el nom i direm múltiple de 7, o bé anar directament en el dibuixador de diagrames de flux i el que feu, tant un puesto com l'altre, se verà reflectit de forma simètrica. En principi, aquest algoritme 8, múltiple de 7, començarà així amb aquestes catxes d'inici i final i introduirem una primera catxa, que és aquesta espècie de rombo, que serveix per mostrar una sortida per pantalla i aquí donarem el missatge que volen que vegi l'usuari. Produeixi el seu nom. Ara que farem una altra per completar aquest missatge. No, perdoneu. Veig que el color és diferent. Aquest no és el de mostrar una informació, aquest és el de demanar una dada. I aquesta dada l'etiquetarem en la variable nom. És a dir, dins nom guardarem el que l'usuari haurà escrit pel teclat. Hem agafat ara una estructura mentre perquè és una estructura que ens va molt bé per repetir un tros de codi. La pregunta que farem és, l'usuari, mentre es posi el nom 8 i representant tant 8 amb cometes, cometes que no tenen res al mig, si se dona aquesta condició, mentre se dona aquesta condició, el que direm és, escolti, necessit alguna cosa que m'especifiqui un nom. I el tornem a demanar, tornem a agafar una caixa d'input i tornem a repetir la petició de rellenar el valor d'aquesta variable. I el que passarà aquí és que estirem eficaç fent aquest cicle una vegada i una altra tornem a mirar si el nom que ens ha posat es cometes, és a dir, si està buit, fins que un moment donat no estigui buit, és a dir, sigui fals que està buit i podrà continuar explorant. Per tant, quan continua, ja tenim el nom a ficar dins d'aquesta variable. El nom a qualsevol cadena, tampoc no hem verificat que sigui realment un nom. Anem a continuar amb l'algoritme. El següent serà dir-li que ara el que volem és un número. Volem que ens especifiqui un número. Aquí heu de cercar el puesto on voleu penjar-ho perquè no ha d'estar dins el bucle mentre ja està de fora. És a dir, quan ja tenim el nom, li demanem a l'usuari això. Que ens introduïsqui un número. Ah, perdoneu. Com que ja teníem el nom, farem aquest missatge personalitzat de salutació. Ho escriurem d'aquesta manera. És una manera com d'altres, però direm, mireu, composarem una cadena en el text hola, concatenat, si només en aquest cas no significa suma, significa concatenació, de hola en el nom de l'usuari, més aquest text final que diu encantat de saludar-te. Això és la salutació personalitzada que fem utilitzant aquesta variable que l'usuari ens ha rellenat amb un nom. A continuació, com diu el problema, el que farem serà demanar que ens entri un número. Si vos heu fixat, quan les testes són molt llargs, no se mostra tot dins el símbol, però hi ha un botó a dalt en espessa int que expandeix les catxes perquè el missatge se mostri complet encara que sigui llarg. Molt bé, el missatge que se mostra és aquest, necessito un múltiple de 7, un enter múltiple de 7, i com abans,
agafarem una capsa d'aquestes d'input per introduir el nom d'una variable a on se suposa que l'usuari, quan hagi teclejat i apreti intro, quedarà emmagatzemat aquí de dins. La variable l'anomenem num. I aquí, ara, el símbol aquest és una condició, vull fer una cosa o l'altra, no la tinc a bon puesto, però bé, desplaçaré una mica el diagrama, el centraré per agafar aquest símbol que no l'he posat a bon volia i el posaré després de que m'hagin indicat aquest número, aquí. I què he de mirar? Miraré si és divisible per 7. L'operació matemàtica és mod 7, és a dir, agafes el número i fas mod 7. Què mos dona això? Mos dona resta de la divisió, de dividir el número entre 7. Si aquest resta és 0, vol dir que el número era un múltiple de 7. Això és un petit truc matemàtic per saber si tenim un múltiple de 7. I tal i com diu el problema, l'únic que hem de fer per acabar el nostre algoritme és, si és un múltiple de 7, li deim gràcies, ja el tenc, que hem acabat, no he de fer res més, i si no, li donem un missatge d'error personalitzat amb el seu nom i amb aquest número. Seria semblant a el que hem fet abans. Escriurem una cosa com tal persona, com si sapiguéssim el nom de la persona, el tenim a ficar dins la variable nom, una coma, ho sento, aquest múltiple no és, número de, no és múltiple de 7. Ho veus? Ho sento, mos referim en el número que mos ha indicat, no és múltiple de 7. Aquest, per exemple, si l'usuari nom Carles i el número que mos ha posat és de 9, mos diria, Carles, ho sento, de 9 no és un múltiple de 7. I això seria el missatge. Quan teniu això, basta que tanqueu aquesta finestra i vos dirà, voleu gravar l'algoritme que heu fet? I simplement, diguen-li que sí, que vols enregistrar i deixar això, aquí vos surt la versió escrita. Ja vos dic, qui prefereixi escriure les instruccions així, en pseudocodi, després el trobarà en el diagrama. I és al revés, ho podeu fer de la manera que vulgueu. Ara, fixeu-vos un poc les instruccions, encara que sigui un poc petit. Repassarem el que ha escrit. Aquí no tenia possibilitat de fer la font més grossa per ajudar-vos. Posarem cometa simplement perquè el comando escriure quan fa referència a cadenes sol utilitzar les cometes. No faceu cas en els missatges d'advertència que hi ha a baix, aquest missatge que hi ha en rosa més avall. Això els ignorarem. Aquest programa es passa int permet fer coses molt potents, però has de respectar una sintaxi de pseudocodi bastant estricta. I si no la respectau, diguéssim, hi hauria coses que ell no acabarà d'entendre. Però no passa res. Perquè el que ens interessa realment és que vosaltres hagueu pensat un procediment per resoldre un problema i l'hagueu especificat de forma estricta, de forma rigorosa. Això és fer un algoritme. I com veus, tot el que havíem fet en el diagrama el tenim aquí. Podem tornar després d'haver fet aquests canvis i veureu que en els testes, si allà hi he posat cometes, aquí també em surten cometes. D'acord? Ara punxaré aquest botó que m'expandirà els missatges, veus? Ara ja els missatges estan expandits. I, per exemple, això ho podríeu capturar amb una captura de pantalla i enviar-me per la pràctica el vostre algoritme que se tracta de validar una data. Seria una sèrie d'operacions d'aquest estil.